Hola, avui aprendrem català al parc. Mira, escolta i parla. Juguem junts. El gronxador. El tobogan. El sorral. La pala. El rasclet. La galleda. El garbell. La regadora. Les construccions. Els motlles. L'excavadora. El castell de sorra. El forat. El banc. La pista. La porteria. La cistella. La xarxa. La pilota. La zona de jocs. El balancí. La corda. El túnel. Les barres. La teranyina. La font. Córrer. Jugar a pilota. Gronxar-se. Pujar. Baixar pel tobogan. Saltar. Enfilar-se a un arbre. Arrossegar-se sota el túnel. Fer un castell de sorra. Compartir les joguines. Seure al banc. Ajupir-se sota la taula. Beure aigua. Mirar els ocells. Posar-se la gorra. Riure amb els amics. Demanar el torn. Ajudar una amiga. Recollir les joguines. Dir adéu. Vols jugar amb mi? Juguem a pilota. Ara em toca a mi. Puc jugar també? Estic trist perquè no puc jugar. Em deixes la pala, si us plau? Gràcies. M'ho passo molt bé. Fa molt bon dia avui. Tinc set. Puc beure aigua? Estic cansat. Vull seure. Estic cansada. Vull seure. He perdut la meva motxilla. Compte. Pots caure.
Mira què he fet. És un castell. Vols ser el meu amic? Vols ser la meva amiga? Fem una cursa fins al banc. Tinc gana. Mengem l'entrepà. Fa una mica de fred. Em poso la jaqueta. Porto gorra perquè fa sol. No trobo la meva pilota. M'he fet mal al genoll. T'ajudo a construir el castell. Anem a beure a la font. Estic molt cansat. Vull descansar. Estic molt cansada. Vull descansar. Juguem junts amb els cotxes. Cridem al monitor. Cridem a la monitora. Després anem al gronxador. Seiem sota l'arbre. Mira els ocells. He trobat una flor. Deixa'm la gorra, si us plau. Tinc les mans brutes de sorra. Aneu a rentar-vos les mans. Sembla que plourà. Fem una foto junts. Avui porto la bicicleta. No trepitgis les plantes. Vull beure suc. A recollir. Recollim les joguines, si us plau. Adeu. Fins demà. Gràcies per acompanyar-nos. Esperem que t'hagi servit i que hagis après paraules noves en català. Si t'ha ajudat, fes m'agrada, comparteix-lo amb els teus amics i família i subscriu-te per veure més vídeos. Ens veiem aviat.